Unas palabras para la prensa. Hola, ¿qué tal? Buen día. Venga, Manolo, ya estamos. Las caras al revés. No racha. Sale por ahí. Sale para todos. Si me queréis, Anem muntant la foto així. Alerta. Avisa que em traigan la... Va, Joan, agafa. Ahí sí, està un riu. Foto. Aquí et costarà fer-ho, Igual tu n'has de xupir aquí. Igual tu n'has de... Va, poseu-se que no tornarem a venir més fins aquí. Foto. Enrere. A veure. Com es fa això? Escolta'm, tio, quina flexibilitat, jo faig així i em trenco. Franc de front. En sèrio, Això ja t'està filmant, perquè el forat t'està filmant. I en Joan, un plec. Ah, amigo. Anem. Encara queda un altre. No, mira que queda un altre. Ah, vinga. Tira, que tengo más de mentira, collons!